El nostre voltant és ple de vida, sempre. Però no tots els llocs tenen la mateixa quantitat de vida, ni les mateixes formes de vida, ni les relacions dels organismes que hi viuen són les mateixes. La biodiversitat ens parla d'això. Havíeu sentit la paraula biodiversitat? Sabeu per què és important? Ara us ho expliquem. Aquesta paraula apareix recentment quan prenem consciència de la pèrdua d'espècies. Biodiversitat és una paraula que ve de vida i diversitat i parla de les formes diferents de vida que hi ha en un lloc determinat. Hi ha moltes formes de vida diferent. Algunes les veiem a simple vista i altres no. I aquestes poden estar relacionades entre elles i amb el medi que les envolta de moltes maneres diferents. La natura és el que coneixem com un sistema complex. Les coses que hi passen no es poden explicar d'una manera simple, perquè són degudes a moltes connexions entre molts elements diferents. La biodiversitat la podem estudiar a diferents llocs, per exemple, en un municipi, en un parc, en un ecosistema o fins i tot a nivell global, a nivell de tot el planeta. Però també la podem estudiar a diferents nivells. Per exemple, podem mirar quantes espècies tenim diferents en un determinat lloc, que serien els diferents colors, i quants individus tenim de cada espècie. En aquest cas, tindríem molts individus d'una espècie i, a més, molt diversos entre ells. Mentre en aquest cas tindríem l'altre extrem. Tindríem pocs individus d'una determinada espècie i tots molt iguals entre ells. Però també podem agafar i analitzar la biodiversitat d'una altra manera completament diferent, mirant les relacions que tenen els individus de les diferents espècies entre si, que vindria exemplificat per aquesta estructura d'aquí. Cada bola seria una espècie i estarien relacionats amb altres espècies diferents. Vosaltres considereu que és el mateix perdre aquesta espècie d'aquí que aquesta d'aquí? Es veurà igualment afectat l'ecosistema? I per què és important conèixer, valorar i conservar la biodiversitat? Perquè d'ella n'obtenim tots els nostres aliments i quasi totes les medicines, i molts dels materials per construir coses, des de les nostres cases fins als mòbils. També perquè ens ofereix espais que ens agraden, per anar-hi sols, en família o amb els amics, i pel que es coneix com a principi de precaució. Si no sabem quina funció fa un ser viu o quina funció pot arribar a fer, per exemple, com a medicina en el futur, no ho destruïm. No sabem les conseqüències que pot tenir perdre aquella forma de vida tant a nivell de l'ecosistema com pel nostre benefici directe. El nostre voltant és ple de vida que s'interconnecta de maneres inimaginables i ens ofereix infinits recursos. Oi que esteu d'acord que val la pena valorar i conservar tota la biodiversitat del nostre planeta?